Benvolguts al programa de Vilallengua. Som els alumnes de l'IES Vilafranca de quart d'ESO i en l'apartat de Flora i Fauna els hem fet unes petites entrevistes a Sergio, Guillem i Òscar, que estan especialitzats en el tema de la natura. Com es diu a Vilafranca, la construcció es guarda l'herba seca per alimentar al bestiar quan no es pot eixir a pasturar. Aquí al poble li diem pallissa, que és com un garatge que diríem avui dia, on se guarda això, ferramentes del camp, l'herba, si és molt gran fins i tot el tractor, etc. Com li anomeneu als trossos de terra anteriorment coberts de bosc o de matolls que s'han preparat per al conreu, especialment llevant els arbres i cremant el sotabosc i el matoll, en muntons que després s'escampen les cedres per a que se pisquen d'adob per a la terra. A veure, a aquest tipus de terra li diríem així un bancal. El que passa que a Vilafranca els bancals tenen diferents noms segons en quina part del poble estan. Si són els que estan així baix al riu de la Teuleria, són aquests bancals es diem les vegues. Si són els camps que hi han del poble Cavallosa, serien les tancades. I si són els camps que hi han entrat des del desvió de Benassal cap així, això són les artigles, que són els bancals que tenen menys terra i hi ha molta pedra. Com li diu quan hi ha un desprendiment de roques, terres o parets? Sí, així quan una paret que aguanta un bancal se cau, a Vilafranca li diem una solsida. En canvi, per exemple, a l'Església li diuen portillo, però sí diem solsida, que és quan quan cau la paret de pedra i entonces tota la terra que hi ha dalt al bancal de dalt se cau. Quins són els animals que més se poden veure al terme de Vilafranca? Bueno, mira, justament ha vingut així, que és l'observatori d'aus que tenim a la Barreta, i bueno, si parlem d'aus, doncs, jo què sé, hi ha moltes aus que venen així, per exemple, dins del poble mateix tenim el que nosaltres diem gorrió, que també hi ha coses que diuen teuladí o pardal. Quan diuen un pardal normalment se refereixen al gorrió, que aquesta es diu gorrión. La lavandera blanca és un pardal xicotet que és blanc i negre, que també es diu la pastoreta, o l'enganyapastors, com li diem així al poble, perquè va caminant ben terra, així no pugui volar, però arriba un punt que se'n va volant d'això. Això dins del poble, ara mateix hi ha tórtoles o els tornells, que hi ha molts al poble, i tal com eixim fora, a les zones de cultius com per així, hi ha molts pinsans, hi ha gafarrons, hi ha peixarells, això són aus xicotetes, caderneres, després hi ha aus una mica més grans, es diuen moltes vegades el gatxo o l'arrendajo, que és com nosaltres també diem, el guardià del bosc, perquè sempre està ahí xillant quan entres cap al bosc això, i bueno, hi ha còrvids, escorps, les cornelles i tal. Després també tenim, per exemple, els que són predadors, els que són les àguiles, que solem dir, que les diurnes són àguiles i nocturnes són búhos. Tenim aquí la calçada, el ratonero, la culebrera, i els brúfols o els búhos que diem, doncs està el búho real, gran duc, que se diu en valencià, i després el càrabo, que en valencià diem gamarús, i l'òliva, hi ha diverses d'eixines nocturnes. Això d'aus, després de mamífers, cabra salvatge, la cabra hispànica, el cabirol, que és el que també diríem castellà corzo, els senglars, els jabalins, llavors que la majoria dic dos noms perquè hi ha com un nom més normatiu que el coneix tot el món. Per exemple, l'ardilla, en castellà, a tot el poble li diem una farda, i normalment per ahir és un esquirol. Entonces, els noms els gastem tots, però a cada poble li diem d'una manera. De tots aquests noms que han parlat, ja dic que a un lloc li diem d'una manera, a un lloc de l'altra, i nosaltres sempre expliquem això, que per això hi ha un nom que és un nom científic, que independentment que a un lloc li diguem per un nom o un au, i a un altre d'una manera, inclús en idiomes més, no diferents noms en una mateixa llengua, sinó en llengües totalment diferents, i si nom científic es replega tot i deixar
saber molt bé de quin animal o de quina planta estem parlant, i això és interessant, igual que és bonic saber quant més noms millor, perquè alguns fan referència a la forma que tenen, alguns fan referència a les actituds que tenen, i cada un li dona un nom en funció d'això, i és bo d'identificar per això, perquè fan referència a alguna característica seva, però també està bé conèixer que tots aquests tenen un nom comú, que és el nom científic, que així podem conviure les dues coses, en la diversitat de noms que podem tenir totes les fauna i plantes, i també la certesa de saber quin és el nom científic de cada una. Quins són els imprescindibles que hem de portar a la faltriquera o a la mà per anar a buscar bolets? Bueno, per anar a buscar bolets, si volem la cistella per portar els bolets i la navalla que diem nosaltres per replegar-lo seria el que és la faena de fer-ho. Avui en dia no fa falta un mapa, però saber molt bé a on anem per a que no ens perdem de monte, que cada vegada hi ha més gent que sentís atret pel tema de buscar bolets i tenen dificultats per això, i és bo saber on anem això, però bueno, i també com en tota excursió pel camp i això, saber, bueno, en el tema dels bolets, saber quins bolets són bons i quins no. Això és imprescindible també perquè igual que tradicionalment per així, la gran majoria de gent agarrava molt pocs bolets, molt poques varietats de bolets, perquè eren la manera d'assegurar rovellons, fongos, pebrassos, poqueta cosa més. Ara cada vegada hi ha més gent que coneix els bolets i s'agarren molta diversitat, però hi caiem en el perill que alguns d'ells siguin venenosos o això. I això, el tema de la seguretat i el tema també de la comoditat. Qualsevol excursió que fem nosaltres pel camp, sempre diem que val la pena tot allò que està a les nostres mans tindre-ho previst per a disfrutar de l'activitat. En el cas dels bolets, a banda de la cistella i la navalla, que és el que més gastaríem, anar ben equipat, portar un bon calcer, portar una bona roba d'abric, o si tenim previsió de pluja, un paraigües o això perquè aquestes dificultats, que no són dificultats si tu vas preparat a la muntanya, no t'impedisquen passar un bon dia pel camp, i d'altra manera pot passar allò al contrari, que un dia que anaves a passar-te-ho bé, te pots perdre, pots passar molta set, pots passar molt de fred, quan són coses que no ens costa res previr-les i portar això, una roba adequada, una mica d'aigua, una mica... Entonces, diguem, disfrutem de l'activitat i ho fem en seguretat. Quins animals són els més difícils de trobar o localitzar hacia el poble? Tota la fauna, normalment els humans els han pegat tanta canya que el que menys busquen és trobar-se en natos. Entonces, inclús hi ha gent que animals mamífers, sobretot grans, ostres, que té molts misquera, un jabalí, realment és molt difícil que mos isquen per això, perquè estan intentant huir de natos. Entonces, és difícil de veure'ls i és difícil si anem en grup o anem xerrant, anem fent... Entonces, claro, quan vas a observar-los, si vas poqueta gent o uno solo, pues això, has d'estar un poc camuflat perquè no te vegin i de més. Les aus sí que són fàcils de veure perquè tenen aquesta seguretat que se'n poden anar de tu fàcil, entonces eren uns prismàtics i estan una mica parats, ja veient els seus moviments, pots anar identificant-les i veure bastants aus. Els mamífers són més complicats perquè s'amaguen prou, fan molta vida nocturna, o sigui, tots sabem que hi ha moltes raboses, que diem així, o les guineus, però a vegades es trobem més, si algú ha tingut la sort o mala sort de trobar-se per la carretera i enviar atropellada, i els veiem a la culleta, que al camp. Al camp a vegades ha de ser una casualitat. Entonces, tot això, tots els mamífers, sobretot quan més... tots els que són herbívors, diguem, tenen aquesta necessitat d'estar pasturant, estar tot el dia més temps al camp veient-los, fent la seva activitat, i tant cabirols com cabres o això tenen aquest hàbit diürn que altres animals no tenen, i tant com parlem de predadors, una rabosa o mostèlids o qualsevol altre animal que se dedica a caçar, això encara estan més a la retaguardia, més amagats per la seva activitat que és caçar, no ser descoberts, i per nosaltres encara més difícil de veure'ls. A vegades nosaltres
treballem molt, sobretot de cara a portar grups i activitats en els rastres dels animals, que això sí que és una cosa que ens permetís saber de la seva presència sense arribar a veure. A vegades és més fàcil trobar excrements d'algun animal, una ploma, un pèl o això, perquè això se queda ahí i pots detectar que no veus directament, que sí que hi ha alguns que són complicats. Com se diu així al terme de Vilafranca quan cau aigua on esclara neu? Sí, a vegades quan comença a nevar no és neu del tot i n'hi ha potser o aiguaneu, que és això, que és quasi neu però és molt aiguada i això, li diem aiguaneu, i també li diem alabogues, però no tant quan... Sí, és que res quan, més que una nevada que es comença a nevar i seguís nevant, això que neve i no neve i això, li diem alabogues. També hi ha un tipus de neu que té nom, que és quan cau aquesta neu que és molt densa, que són com boletes, tot com boletes, que li diem mataquirro. Pas d'estar les granissades a l'estiu que és gel, li diem pedra quan és això el granís, el gel, i després ja tornades a l'estiu o per la mañana n'hi ha rosà, que la rosà és quan se queda tot blanc com si hagués nevat, que s'ha solidificat, s'ha fet ja l'aigualera de matí, i l'aigualera quan és més a la primavera o això, que està tot el dasso banyat, el terra banyat, però és això, el rocío que diuen en castellà. ¿Cuántas horas et vas passar per a poder gravar el vídeo de l'àguila? De l'àguila se hace famosa. El vídeo de l'àguila. A veure, hi ha dos tècniques per a filmar els animals. Bueno, hi ha tres tècniques, podria dir. Una és amagar-te, que no te vegem. Això tens una... Te fabriques tu o el compres, és com una cabanya de tela, com una tenda de campanya, camuflatge, tu la fiques en un puesto, t'amagues i esperes a que vinga l'animal o a que saps on ficar-te, i és qüestió de temps, de passar temps allí. Hi ha una altra tècnica, que és anar en la càmera caminant pel bosc o per qualsevol puesto, i quan veus un animal, perquè portes càmeres que tenen els objectius prou grans, poder filmar-lo. I després hi ha una altra tècnica, que són, la tecnologia ara ens permet tindre càmeres que tu les instal·les a un puesto i no fa falta que estigues allí. Quan hi ha moviment, s'encén la càmera i filme. Entonces, aquesta àguila la vaig filmar perquè vaig acertar, que és molt difícil, el barret de la Fos, vaig acertar el lloc on les àguiles tenen posaderos, igual que vosaltres sempre aneu als mateixos puestos en els amics, us senteu al mateix puesto, tal. Les àguiles tenen alguns llocs on se posen, no estan sempre volant, se posen allí, tenen molta vista, i entonces si veuen algun animal que poden caçar, des d'allí se lancen. O simplement per a descansar. Entonces, lo que vaig acertar és el lloc on està el posadero d'una àguila real, en aquest cas. En quines zones del poble és més fàcil trobar animals? Pues, on és més fàcil trobar animals és on més espècies n'hi ha d'animals. On hi ha més espècies d'animals? Pues en el bosc, perquè el bosc és un refugi i els dona aliment. Entonces, palomita, el bobalar, hi ha una part que és molt interessant, que és tota la Rambla, on està la Rambla de les Truites, no? Sí. Pinar de Coder, tota aquesta part. Hi ha més biodiversitat. Biodiversitat vol dir que n'hi ha més espècies d'animals, de vegetals, d'arbres, d'insectes, etc. Entonces, sempre és més fàcil. També és veritat que hi ha vegades que potser n'hi ha un puesto que no n'hi ha tantes espècies, però tens més territori o vas a un lloc elevat, la Barranc de la Fos, que si vols veure cabres, vas per
per dalt de les tallats de roca, i des d'allí pots observar des de baix sense que te vegi. Vale? Les cabres normalment les filmo ahí. Has notat algun canvi en la natura pel canvi climàtic? Sí, dels últims 30-40 anys sí que n'hi ha canvis. Quin canvi n'hi ha principalment? Que neve menys i plou menys i fa menys fred. Sí, estem en un moment molt difícil i si no canviem les coses, per vosaltres que viureu més anys, encara seran més difícils. Principalment això. I també és veritat que com l'home ja no... antes els massos vivien gent, i quan la gent vivia als massos n'hi havia un conflicte en molts animals. Que clar, si hi ha una rabosa que se menja les gallines, doncs no hi ha que carregar-se la rabosa, normal. Si una cabra se menja el cultiu de blat que ha sembrat, doncs la cabra sobre. Entonces, què ha passat? Que en els últims 50 anys la gent ja no viu als massos. Segur que coneixeu inclús de la vostra família que eren massovers. I ara la gent no viu al poble. Clar, tot aquest espai que ja no se cultive, que ja no està la persona i no es molesta els animals, la natura va recuperant. Els cultius, hi ha molts cultius que antes eren cultius i se cultivava i ara són pinars ja. Des de fa 30-40 anys o els últims anys van creixent els pins o les carrasques. I hi ha animals que fa 30 anys no estaven i ara han tornat. Perquè la natura té la gran virtut de que sap tornar a recuperar el que li van llevar, no? Per exemple, cabres, quan tenia la vostra edat no hi havia. Cabres no hi havia. Cabirol, sabeu quin és el cabirol, el corzo? Que n'hi ha també, els pinars, és difícil de veure però n'hi ha molts. Doncs tampoc teníem. N'hi havia menys jabalins, perquè també molestava molt i se caçava molt. N'hi havia menys raboses, n'hi havia... De molts animals n'hi havia menys. Ara, com l'home ja no està en els massos, doncs n'hi ha més. Com t'inspires per a gravar? Com i quan? Pues a veure, jo cada vegada elegís diferents hàbitats. Pues, per exemple, hi ha èpoques que dic, pues mira, ara és l'època de que lluiten les cabres, que clar, si vols filmar com se peguen dos cabres no vas a l'estiu, perquè a l'estiu no se peguen quan fa fred, ara ha passat, és desembre, gener, tenen les lluites per a després reproduir-se. Pues si vull gravar això, en aquesta època tinc que anar allí. Si vull gravar una àguila real, pues ara es comencen els vols també per a reproduir-se i se deixen veure més. Tots els animals, quan se volen reproduir en cel, que busquen mascle, busquen femella, se deixen veure més i estan més... Com vosaltres, quan aneu a la discoteca que voleu ligar, ja no presteu tant atenció a una cosa i presteu més atenció a la xica o al xic que us agrada, que sí? Doncs els animals fan el mateix. Quan estan ahí en l'època pots pillar-los abans. Vale? Es pot dir que el teu hàbit de fotografia i aprendre d'ella? El teu... El hobby. Vale. Es pot dir que sí. Sí, des de la vostra edat. Jo me n'anava... Com te diuen? Joel, jo me n'anava el teu pare. Quina edat teniu ara? 16. Pues mira, quan teníem 14, 15, 16, 17, me n'anava en Juan i ja me n'anàvem a veure pel terme, a veure animals, a veure el que trobàvem. I sempre ha sigut una afició. Què passa? Que ara, quan m'he fet més major, tinc més temps, ja no tinc que criar les meves filles, ja tinc més... I entonces dediqué temps a lo que m'agrada, que és anar a la natura i filmar els animals. I sí, és un hobby, és una afició molt bonica perquè ara no, però quan sigueu més majors vos farà falta estar més tranquils, estar més en contacte amb la natura, relaxa molt. Ara hi ha molt d'estrès en la societat, la gent està molt estressada, té ansietat i anar per la natura i passejar per la natura tranquil·litza i està molt bé. Quan puges a Vilafranca sempre
traus temps per a dedicar a la fotografia, pues home, intente, sí, és el que m'agrada i els caps de setmana principalment i algun rato si puc entre setmana també me dedique a anar pel tema perquè a més des de jove, des de la gossada he anat molt pel terme, me'l conec i també quan vas a filmar a bitxos descobrisses coses que no coneixies perquè potser entres per un pinar i hòstia, havia entrat per així i claves te claves i trobes una bassa i hòstia, una bassa on hi ha aigua van els animals a veure necessiten aigua com nosaltres pues és un punt que si fiques una càmera o si fiques un hide que és un amagatall per a clavar-te dins i estar ahí rato després també pots anar a per les nius perquè els nius és un lloc a la vida real tinc pues mira, tinc una gravació xula que si tindria que fer alguna cosa i anar a l'institut i pues l'ensenyaria perquè me van donar permís per a gravar-lo perquè els nius no deixen, tens que demanar permís sobretot de les abelles no està permès i ho vaig fer per a després passar-ho a l'institut a veure si ho faig, va i aniré a veure-vos allà a l'institut m'agradaria, no? Una classe de matemàtiques, una classe de veure bitxos, havia vist vale, t'agrada sempre la natura? Quan te vas començar a aficionar? Pues ja us ho he contestat quan tenia la vostra edat jo quan tenia un jovenet, 12 o 13 anys en la televisió passaven uns reportatges que va fer un gran naturalista a nivell internacional que era espanyol que li diuen Félix Rodríguez de la Fuente el coneixeu? Sí. Tu sí? Nosaltres no pues este home està molt bé és un pionero en l'època dels anys 60-70 i entonces tota Espanya quan feien els documentals de natura d'este home les famílies ens reuníem i estàvem tots mirant els documentals que feia. Va ser el primer que vas començar a gravar els bitxos. Esperem que gaudiu i disfruteu molt.